Hola, jo sóc la Edurne. I jo sóc la Iris. I avui li farem una entrevista a la Marta Bach. La Marta Bach és una waterpolista de la Sirena de Mataró. Per què vas triar aquest esport? Mira, jo vaig començar fent natació als 4 anys i no m'agradava perquè era un esport individual i el meu germà era jugador de waterpolo i vaig decidir canviar-me perquè era un esport d'equip. Quants anys fa que fas waterpolo? Mira, ara en tinc 26 i vaig començar als 9-10 anys. Doncs mira, 16-17 anys que vaig jugar. És molt difícil aquest esport? És complicat perquè no és un esport que es fa un medi que no és el nostre, perquè no estem acostumats a estar dins l'aigua. Llavors és complicat per això, perquè és un esport d'aigua. A més, implica, no és tot només cames ni tot braços, com pot ser altres esports, sinó que implica tot el cos. I has de ser molt coordinat, has de tenir molta força, però bueno, en base de pràctica no et costa tant. Com és la teva dieta diària? La meva dieta? Jo no faig una dieta molt estricta, sí que menjo de tot, perquè és el més important, és menjar molt variat i de tot, molta fruita, molta verdura, i sí que és veritat que menjo molt poca bolleria, perquè no m'ajuda. Jo necessito rendir i estar molt bé físicament per poder jugar millor, i tot el que és bolleria industrial, això a mi no m'ajuda. No em dóna l'energia necessària que necessito per practicar esport. A part de les Olimpiades, quins campionats has fet més? Bueno, he jugat 4 mundials, he jugat europeus, he jugat copes del món, diferents tipus de tornejos. Què els diries als nens que volen fer waterpolo? Que ho facin perquè els agrada, que disfrutin, que facin prou waterpolo i a qualsevol esport. Que si volen practicar un esport, que disfrutin, que és el més important. Jo sempre he disfrutat jugant a waterpolo. Si jo no disfrutés i no estigués feliç jugant a waterpolo, no ho faria. Llavors jo el que sempre dic és que si algú vol fer un esport, que disfruti, que sigui feliç. Creus que un esportista té que estudiar? I tant, per suposat. Jo estic estudiant una carrera de nutrició perquè l'esport em dura uns anys, però després d'aquests anys que no haig de fer res més. No necessito estudiar o fer qualsevol altra cosa per tenir una vida després de l'esport. Tu vas ser castellera, què recordes? Què recordo? Ui, és una època amb molta il·lusió perquè és una mica els primers passos que vaig tenir en el que se'n diu un equip. El casteller sí que potser l'enxaneta és la que es veu més, però hi era un treball d'equip. I recordo uns anys molt macos, amb molt nervis, amb molta il·lusió, i era com al principi, quan era petita jo tenia el somni de fer un 3 de 9 i ara tinc el somni de potser anar a unes Olimpiades i vaig saber això, que és lluitar per un somni i el treball en equip. Moltes gràcies per la teva atenció. A vosaltres.